Molt bon dia. Comencem explicant-los els acords adoptats avui a la reunió del Consell Executiu. En primer lloc, el Govern aprova la memòria preliminar de la nova llei de cambres. L'objectiu de la futura llei és dissenyar un model cameral renovat a Catalunya que respongui a les actuals necessitats de representació, promoció, defensa i prestació de serveis a les empreses que integren el teixit empresarial català. La principal novetat és la creació de la Cambra General de Catalunya com a òrgan consultiu de col·laboració i cooperació amb la Generalitat i amb la resta d'institucions i com a ens de dret públic de coordinació de les cambres. L'actual legislació catalana, la llei de l'any 2002, ha quedat desfasada en bona part en el seu contingut i en exercici de la competència exclusiva que l'article 125 de l'Estatut atorga a la Generalitat en matèria de cambres de comerç, es considera convenient aprovar una nova llei que s'adapti al nou marc socioeconòmic i concretament als canvis del teixit empresarial. La complexitat actual de les relacions econòmiques requereix d'un entorn de major cooperació i amb la creació de la Cambra General de Catalunya es vol donar un pas endavant també amb la internacionalització de les empreses, la millora de la seva competitivitat i la defensa dels seus interessos. En aquest sentit, la llei obrirà la porta que la Cambra General de Catalunya pugui exercir un paper clau en la implantació de les polítiques estratègiques per a les empreses catalanes, regulant la relació entre el Govern i les cambres catalanes. Un segon acord: el Govern amplia les funcions de la Comissió Interdepartamental per a la Igualtat Efectiva de Dones i Homes en l'àmbit de la violència masclista. Aquest decret s'alinea amb l'objectiu de Nacions Unides d'assolir la igualtat en homes i dones. Es crea el grup d'anàlisi dels casos d'homicidi per violència masclista i la comissió farà el seguiment i la coordinació de les mesures dels diferents departaments de la Generalitat destinades a la igualtat de gènere i a l'erradicació de la violència masclista. Per tant, és un pas més en la millora de la coordinació, en l'impacte de les diferents polítiques públiques, tenint en compte la naturalesa transversal de les polítiques en aquest àmbit. La Comissió Interdepartamental per a la Igualtat Efectiva coordina, com dèiem, aquestes mesures que adopten els diferents departaments de la Generalitat amb funcions com ara establir criteris i pautes d'actuació, proposar prioritats del Govern i aprovar un informe anual d'execució de la transversalitat en la perspectiva de gènere a l'administració de la Generalitat. Una comissió que comptarà amb presència dels càrrecs de cada departament i que es dota d'una comissió tècnica com a resposta al mandat de la Llei d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes, que donarà suport tècnic i operatiu necessari per fer aquest treball transversal. Concretament, un dels grups permanents d'aquesta comissió serà el grup d'anàlisi dels casos d'homicidi per violència masclista, que analitzarà les circumstàncies de cada cas, coordinarà l'actuació i estudiarà el funcionament dels serveis públics. Un altre acord: la subscripció d'un conveni amb el Govern i la Universitat de les Illes Balears per col·laborar en l'enquesta sobre el coneixement lingüístic, els usos i les representacions de la població de les illes amb l'objectiu de compartir les dades recollides durant la fase de treball de camp. Un acord que preveu que les institucions implicades participin conjuntament en la fase final de tractament i anàlisi de dades, la publicació i difusió dels resultats. Un acord que dona continuïtat als que es van signar amb anterioritat des del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i la Universitat de les Illes Balears, concretament des de l'any 2013, amb un programa de col·laboració amb tots els territoris de parla catalana per obtenir un reconeixement de la situació del català al conjunt del domini lingüístic. Els primers resultats es van donar a conèixer a la jornada Llengua i Societat als territoris de parla catalana que es va celebrar a Barcelona el passat mes de juliol i que s'aniran publicant en els darrers mesos. M'acompanya la consellera de Treball, Afers Socials i Famílies, Dolors Bassa, que a continuació els informarà d'altres aspectes també tractats al Govern d'avui. Endavant. Gràcies, consellera. Bon dia a tots i totes. Bé, avui el Govern, com sabeu, ahir va ser el Dia Internacional per erradicar la pobresa i llavors, com a Catalunya i com a Govern, hem estat treballant i hem estat debatut quines són les mesures. En primer lloc, hem situat Catalunya. Catalunya en aquests moments té un 19% de la població que està en risc de pobresa, per tant una dada important, però cal dir que ha baixat 1,9% respecte a l'any anterior.
Quan comparem a nivell d'Europa amb els altres estats, les dades de risc de pobresa són superiors a la mitjana d'Europa. És veritat, estem a la 19a posició, però cal remarcar que hem aconseguit una millora de 4 posicions. Per tant, en un any hem variat que està del 23è país a arribar al 19è. Una dada molt important és dir que cap país europeu ha aconseguit reduir la pobresa com hem fet a Catalunya aquest darrer any, que s'ha reduït un 9% en un any. Per tant, una vegada contextualitzat això, hem repassat el Pla d'Inclusió Social i de la lluita contra la pobresa del Govern de la Generalitat. Sapigueu que l'any 2015 hi vam destinar 1.067 milions a polítiques en l'àmbit de pobresa infantil, de cobertura de necessitats bàsiques, ocupació, habitatge, el que representa un augment de 94,8 milions respecte al 2014. Per tant, un augment d'un 8,33% important. Aquest 2016 sabeu que anàvem en pressupost prorrogat, per tant, aquella destinació de 800 milions de l'àmbit social que volíem implementar no ha sigut possible, però llavors el que hem fet com a govern és, amb la idea d'apaivagar per una banda el patiment de la gent, fent front a tot el que sigui emergència social, però també incidir en erradicar les causes. Per això hem passat de mesures pal·liatives i assistencialistes que teníem a voler fer un salt a polítiques transformadores que ens portin a una mirada més llarga. Aquest 2016 hem concentrat i prioritzat els diners en inversió social. Per tant, avui hem debatut una sèrie de mesures des del mateix Departament de Treball, d'Afers Socials i Famílies o amb altres departaments per pal·liar els efectes de l'hivern, sobretot en risc de pobresa i d'emergència social, també per apaivagar i reduir les desigualtats. La primera mesura que des del Departament portem endavant és atacar l'esglaó més baix de les persones sense sostre. Per primera vegada parlem de sensellarisme i estem creant l'estratègia catalana de sensellarisme junt amb les altres entitats, que tindrem a finals d'aquest mes que ve resolta i, per tant, podem explicar-vos-la. La segona mesura l'hem fet en quant a treball. Hem millorat l'ocupabilitat, programes que hem treballat i aprovarem aquest mateix mes. De fet, aquesta setmana hi ha Consell de Direcció del SOC on s'aprovaran els programes de foment de l'ocupabilitat en persones que estan a l'atur de llarga durada i un programa especial a final d'aquest mes per treballadors al 30+, per treballadors de 30 a 45 anys, per també poder canviar de sector en cas d'estar a l'atur. Un programa que hi destinem 363 milions a la lluita contra l'atur, que representa un increment de 71 milions respecte a l'any passat. L'altre és els programes de suport a la família en risc de pobresa, una inversió de 83,8 milions, que representa pràcticament uns 5 milions més que l'any 2015. Els sectors més vulnerables són infants i joventut i, per tant, aquests col·lectius hem fet un increment tant en les activitats d'educació en el lleure, un increment de més d'1 milió del 2015, destinat a tots els infants i adolescents, així com més centres oberts que l'any 2015. En aquests moments disposem de 96 centres oberts, un increment de 26 centres on els infants i adolescents amb risc social poden anar durant els espais fora de l'àmbit escolar o en temps de vacances, de Nadal i Setmana Santa, i on tindran els àpats inclosos. No podem deixar de treballar amb entitats, per això hem tret una subvenció a aquelles entitats que ajudin a desenvolupar actuacions d'atenció a les famílies en situació de vulnerabilitat. En aquest cas és de 3,7 milions d'euros. Es resol la setmana que ve o l'altra, està al final, i de moment hi ha 114 entitats que s'hi han presentat. L'any 2015 hi havia només en aquest programa 72 entitats i 2,5 milions, per tant, un augment de 1,2 milions. Finalment, també en el contracte programa hi hem destinat més diners que no hi havia i a la part especial de la lluita contra la pobresa, dels 196
que destinem aquest any en el global de la capilaritat de tot el país, hi ha 5 milions més que el 2015 destinat només a accions que intervinguin amb desigualtat i pobresa. En habitatge hi ha una gran inversió. El 2016 tenim 112 milions destinats des del mateix Departament d'Afers Socials per accés a prestacions de lloguer, 95 milions, i ajuts a lloguer social de persones en especial risc d'exclusió de 7,4 milions. Això representa pel Departament 24,4 milions més que el que teníem el 2015. Malgrat tots aquests esforços, quan mirem els ítems de pobresa, veiem que on no ha baixat la pobresa, els índexs, és en el tema de pobresa energètica. Mentre el 2009, per exemple, hi havia un 5,1% de població en llars en pobresa energètica, el 2015 aquesta proporció ha augmentat a un 8,7%. Per això, en el contracte programa anterior, junt amb el Departament d'Empresa, havíem posat 5 milions d'euros perquè arribessin a les famílies vulnerables i avui hem decidit amb un acord anunciar que per la campanya 2016-2017 es farà una addenda en els contractes programa amb 5 milions més. Per tant, servirà per poder pagar els rebuts de les famílies vulnerables d'aquest 2016 i això ens permetrà que sigui d'una manera efectiva i ràpida perquè anirà directe a cada un dels ajuntaments, que tindran el doble del que tenien fins ara. Per tant, hem passat de 5 milions a 10 milions. Dir que amb renda mínima continuem treballant per canviar-la, com hem dit sempre, per convertir-la en dret subjectiu, però sí que aquest 2016 us puc avançar que hi hem destinat 173 milions d'euros i hem afegit una part que va vinculada a la inserció laboral d'aquestes persones amb 12 milions d'euros. Per tant, aquestes mesures faran que es pugui pal·liar la tasca que tenen les entitats que treballen amb gent amb risc d'exclusió, però sobretot, i el més important, és veure que la pobresa no es mesura només per més ingressos o menys, sinó que el que estem fent és intentant-ho abarcar àmpliament, fer-hi front des de tots els nivells, des del nivell de menjar, des del nivell d'habitatge o d'educació, perquè en definitiva lluitar contra la pobresa pel govern és lluitar per la dignitat dels drets de les persones. Moltes gràcies, consellera. Passem a les preguntes. Endavant. Sí, jo volia demanar, no sé si el govern ha fet cap valoració d'aquest observatori que avui la CUP ha penjat a la xarxa de seguiment del procés, en què denuncia que el ritme del desplegament de les lleis de desconnexió va més lent del que voldrien, i també en relació a la resolució conjunta de Junts pel Sí i la CUP del referèndum vinculant, hi havia un punt en què s'instava el govern a tirar endavant una cimera de forma immediata de totes les forces polítiques i socials per abordar el referèndum. M'agradaria saber si s'ha avançat en aquest punt. Bé, en relació a la web sobre els avenços en el si del procés, realment no hem comentat aquesta qüestió en el Consell Executiu, però val la pena tornar a subratllar que com a govern estem fermament compromesos amb tots els passos amb els que ens hem efectivament compromès per tal de tirar endavant el procés i en el termini també en què ens vam comprometre aquests 18 mesos i per tant només cal recordar quin va ser el plantejament que es va fer per boca del president de la Generalitat, però per tant en nom del govern en els darrers debats parlamentaris, qüestió de confiança, debat de política general i el calendari que també es va fixar. Estem aquí i treballant intensament per tal de poder-lo dur a terme. Pel que fa a les resolucions, a la necessitat d'avançar en aquesta coordinació des d'una perspectiva política i social, doncs és evident que també hi treballarem i que cercarem el màxim consens, com hem fet fins ara, per tal de tirar endavant en aquesta línia.
Jo voldria preguntar un parell de qüestions. Quina és l'opinió del govern sobre l'exposició que es va inaugurar ahir davant del Born, i a l'edifici del Born, sobre el franquisme i la polèmica estàtua? I d'altra banda, si el president en funcions ha dit res, més enllà de la piulada que ha fet a Twitter, o quina és l'opinió, si no, del govern de les declaracions que feia avui el ministre d'Economia sobre les converses amb el conseller d'Economia, que, segons ell, arriba a la conclusió que el conseller sap perfectament que la independència és impossible. Molt bé. Anem a veure. Doncs en relació a l'exposició, nosaltres considerem que és un greu error, el lloc que s'ha triat, perquè fereix els sentiments de moltíssima gent i aconsegueix que hi hagi divisió amb allò en què hauria d'haver la màxima unitat de tots per tal d'avançar amb la reparació i amb la restitució de la veritat. En aquest sentit, es tracta d'una mesura purament estètica i nosaltres apostem per accions que siguin efectives. I hi ha un enorme contrast entre el que ha suposat aquesta exposició i el debat que es veurà demà al Parlament de Catalunya en relació a una proposició de llei instada per 3 grups parlamentaris, Catalunya Sí que es pot, la CUP i Junts pel Sí, per tal de procedir a l'anul·lació dels judicis sumaríssims del franquisme. Veient, a més, les imatges d'allò que ahir es va produir, jo crec que algú des de l'Ajuntament de Barcelona hauria de reflexionar sobre el que segurament ha estat una greu equivocació. I en relació a les declaracions del ministre de Guindos, no cal que li diguem qui ens mereix tota la credibilitat i qui no ens en mereix cap. Evidentment ens mereix tota la credibilitat el vicepresident Junqueras i cap el ministre en funcions. Per altra banda, ell ja ha contestat i ens sumem en aquest plantejament i amb aquesta afirmació de que la independència de Catalunya és inevitable i precisament per això hi estem tots treballant. Sí, un parell de qüestions aquí darrere també. M'agradaria saber, per una banda, si el govern considera que la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, haurà de seguir i tindrà dret i hauria de seguir en el càrrec de la presidència del Parlament, sigui quin sigui el curs judicial que segueixi la seva causa, i més concretament si l'arribessin a inhabilitar, si creu que hauria de seguir ocupant el càrrec. I per altra banda, si el govern considera que la portaveu de Junts pel Sí al Parlament en temes de sanitat és la persona adequada per seguir en aquest càrrec després de la picabaralla, podríem dir, dialèctica que ha tingut amb el conseller en els últims dies. Gràcies. Molt bé. En relació a la presidenta del Parlament, ja ens hi vam referir ahir diferents representants del govern i també el propi president de la Generalitat des de París, en el sentit que la presidenta ha estat escollida democràticament per la ciutadania i escollida democràticament per una majoria absoluta de diputats i diputades al Parlament de Catalunya. I només aquesta mateixa ciutadania podria inhabilitar-la, no un tribunal, no cap jutge. Nosaltres insistim en la legalitat i en la legitimitat de tot allò que estem fent des del govern i també des del Parlament de Catalunya. La presidenta Forcadell, que ens té a tots al seu costat i que té el màxim suport del govern de la Generalitat, ha realitzat la tasca que correspon a un president de Parlament, que és ordenar, permetre, facilitar els debats. I, per tant, això és el normal funcionament d'una cambra parlamentària. Pel que fa a la segona de les qüestions, aquest és un tema tancat pel govern, no hi tenim res més a dir. El govern se sent recolzat pel grup parlamentari de Junts pel Sí i conjuntament, govern de Junts pel Sí i grup parlamentari de Junts pel Sí, estem treballant en desenvolupar un pla de govern que és conseqüència d'un programa electoral amb el que ens vam presentar a les eleccions del 27 de setembre, enriquit també per tots aquells mandats que ens arriba des del Parlament. Sí, per la portaveu, encara aquí a les cabines de ràdio, m'agradaria saber quina és la seva opinió, quina valoració fa de la decisió de la mesa del Congrés de tramitar el suplicatori demanat pel Suprem contra Francesc Homs, una decisió que s'ha pres només amb el vot en contra de Podemos. Com ho valoren? Gràcies. Aquesta és una qüestió que crec que, com d'altres que malauradament s'estan produint en aquests moments, interpel·la absolutament a tothom que defensi la democràcia, a tothom que defensi la participació de la ciutadania i, per tant, hem escoltat com des del Partit Socialista Obrer Espanyol es dona ja per fet
el vot en contra en aquest suplicatori, a diferència del que altres formacions polítiques ja han manifestat del vot en contra. Veient quin va ser el capteniment del mateix Partit Socialista quan el que es va sotmetre a votació del Congrés de Diputats va ser el suplicatori de l'aleshores ministre Barrionuevo sobre el GAL, si això és així, només podem arribar a la conclusió que potser per alguns és més fàcil defensar els promotors del GAL, per tant el terrorisme d'estat, que no pas defensar els qui promouen la democràcia. I ben segur que això és molt, molt lamentable. Sí, jo tinc una consellera per la... Aquí, consellera. Una consellera, no, una pregunta. Per vostè, no sé si ja que vostè és d'Esquerra, no sé si els consellers d'Esquerra han dit alguna cosa sobre l'última aportació del president de la Generalitat al full de ruta. Ho dic perquè, clar, en el darrer ple ja va introduir el referèndum, que com vostè sap no estava al programa electoral de Junts pel Sí, i ara resulta que ha anat a París i ha dit allò després del referèndum encara farem unes eleccions plebiscitàries, que jo pensava que eren les del 27 de setembre. No sé si els consellers d'Esquerra han fet algun debat sobre això o vostè té alguna opinió particular. Els consellers d'Esquerra no hem fet cap debat sobre això, evidentment avui era executiva i per tant el que fem el debat abans d'entrar és sempre sobre els temes que posem sobre la taula d'executiva i som un govern de Junts pel Sí, per tant no faré, i a nivell personal no faré declaracions perquè jo tampoc he llegit exactament com diu, hem llegit talls, cada un suposo personalment, que surten dels diaris, però avui no hi havia el president, per tant jo crec que hem d'esperar que ens expliqui el president i que expliqui com s'han interpretat les paraules que ha dit ell més que les que ha dit ell. Consellera, si vol li deixo el PDF, però segur que el té l'abast a la web de la Generalitat. No sé si la portaveu del govern ens podria explicar l'última novetat en aquesta modificació del full de ruta. Em sumo totalment al que deia la consellera Bassa, som un govern de Junts pel Sí, crec que això està fora de tot dubte, i per altra banda el que tenim en aquests moments sobre la taula és un full de ruta que s'ha vist reforçat com a conseqüència del debat, de la qüestió d'investidura, perdó, de la qüestió de confiança i del debat de política general. El referèndum sempre hem considerat des de Junts pel Sí, també les formacions polítiques que formen part de Junts pel Sí, com el millor instrument, el més fiable, el més garantista, i a partir d'aquí vam treballar i vam elaborar un full de ruta que estava avalat per la ciutadania i també pel Parlament de Catalunya. Tots junts també hem arribat a un reforçament d'aquest full de ruta per la via de, com vostè sap, referèndum o referèndum, i és en aquesta línia que hi estem treballant. Què més? No sé si havíem acabat amb les ràdios, entenc que sí. Sí? Molt bé. Vostè? Endavant. Una pregunta per la consellera, quan ha parlat del pla contra les persones sense llar, que és un problema creixent a la societat actual. Hi haurà un pla específic per tota aquesta... Això es refereix a tota aquesta gent que dorm als caixers, tantíssima gent que dorm al carrer. Anirà dedicada a aquesta gent? Hi haurà algun tipus de pla que presentaran molt referit en concret a tota aquesta gent, i també en relació al procés voldria preguntar si, com m'ha dit abans un company des de les cabines de ràdio, si no faria falta una més connexió amb la societat civil, aquest debat amb la connexió civil, amb la societat civil,
perquè hi ha com una petita desconnexió ara mateix entre el que s'està fent des del govern i des del Parlament i la implicació de la gent, no? Perquè diguem-ne que a banda de les manifestacions de l'11 de setembre organitzades per la societat civil, sembla com si que tingués un paper secundari, i això contrasta una mica, per exemple, amb el paper que està visquent Escòcia, que ràpidament ara està intentant, arrel del Brexit, intentar connectar amb la Unió Europea i obrint una oficina a Brussel·les amb el suport de la societat. Voldria saber si no els preocupa aquest aspecte de desconnexió. Sí, en referent a la primera pregunta, doncs sí, el que farem és un programa especial. De fet, els temes de sensellerisme ja hi ha diferents ciutats que ho treballen. Per exemple, l'Ajuntament de Barcelona ja ho estava treballant, l'Ajuntament de Girona també, i d'altres llocs concrets. Llavors ens sembla que més enllà de la capitalitat de país, per exemple, que podem considerar en Barcelona que ho estava fent, ens interessa com a país que totes aquestes persones puguin tenir un recolzament que vol dir poder sortir del carrer, i per això estem treballant junt amb entitats tan importants com l'entitat Arrels d'aquí a Barcelona mateix, que són capdavanters amb aquest tema, i amb altres entitats, en altres llocs del país, perquè no solament el que es fa en capitals o en ciutats grans es pugui fer en aquestes capitals i ciutats, sinó que es pugui estendre a tot el país. Per tant, és una estratègia catalana de saber primer el nombre de persones, això sabeu que s'ha anat fent amb voluntaris, llavors un cop tinguem les persones identificades poder treballar per avançar. No ho farem sols com a govern, però sí que per primera vegada el govern posem en els programes, i en especial, per exemple, en contracte programa, el tema de sensellerisme. Per tant, ja fem un reconeixement a que hi ha pobresa en aquest sentit al carrer, i el que farem és treballar per pal·liar-la i, si pot ser, erradicar-la. Per tant, ho treballem conjuntament amb les entitats de tot el país. Això per una banda. En quant al procés participatiu de la societat, jo crec que ho teníem molt bé en el full de ruta. Nosaltres com a govern, i ho hem dit diverses vegades, que som un govern postautonòmic per arribar a un govern per república, estem treballant i treballem en el mentrestant, però també en el futur, a les estructures d'estat, i per tant hi ha un moment en què aquest procés participatiu, sigui de la Constitució, sigui d'avançar amb tot el canvis d'estructures, hi ha d'haver la societat civil, i per tant segur que hi trobarem. No ens preocupa perquè comptem molt amb les entitats, comptem amb la societat del nostre país, i sabem que en qualsevol moment sortiran per defensar allò que creiem més important, i que per tant nosaltres estem treballant des de l'àmbit institucional i com a govern de Catalunya. La consellera, si té alguna altra cosa. Consellera, aquí. El govern espanyol ha admès que el fons de reserva de les pensions s'està esgotant, que queda en principi només fins a l'any que ve. No sé si des del govern estan preocupats, pensen que estan en risc les pensions dels catalans, i en qualsevol cas si li demanen al govern espanyol que faci alguna cosa al respecte. Sí, aquí, a veure, és veritat que avui ha sortit un titular de què deia la gestió de les pensions del govern de l'Estat. De fet, s'han carregat el fons de reserva. L'any 2011 hi havia 66.000 milions d'euros. En aquests moments, el 2016, n'hi ha 13.000, i el que estan dient a Brussel·les és que quedarà zero, però no solament quedarà zero, sinó que encara hi haurà un dèficit de 2.655 milions. Com podeu pensar, com a consellera de Treball estic molt preocupada per la gestió que estan fent des de l'Estat espanyol de les pensions de tot Espanya, però en especial dels catalans i catalanes. Per això, des del govern tenim clar com hem de treballar, i d'aquesta banda, des del Parlament s'està treballant per la llei de l'Agència de Protecció Social, que serà aquella llei que en cada moment tindrà cura de la protecció social de les persones, i segons marqui la llei tindrem una agència de la protecció social que pugui resoldre aquests temes, que estic segura que des d'aquí podem fer una gestió molt millor, dit amb redundància, i molt més positiva, perquè la població activa que tenim al nostre país treballant és superior a la població activa que hi ha a la resta, i per tant la gestió que en farem serà diferent. Jo
Volia fer una pregunta a la portaveu, millor dit a la consellera Bassa, quan ha parlat d'aquest increment de mesures respecte a la qüestió de la pobresa. Primer, que ens valori per què, des del seu criteri, si el govern està prenent aquestes mesures, la plataforma Pobresa Zero ahir mateix va considerar escassos, tímids i insuficients els passos que està fent el govern respecte a aquesta matèria. I després preguntar-li respecte en concret a la transformació de la renda mínima en renda garantida, en dos sentits. El primer era la reforma de la renda mínima, que és un assumpte pendent des de l'anterior legislatura, una promesa que va fer l'anterior govern que segueix pendent, i ara hi ha un compromís parlamentari del darrer debat de política general, però que ho situa al llarg de l'any vinent. M'agradaria si es pogués concretar una qüestió que ve tan pendent de fa tant temps, quan serà una realitat, que a més estava en el programa de Junts pel Sí, en el programa electoral de Junts pel Sí. Gràcies. A veure, en referència al manifest, jo hi vaig estar en els actes que hi havia. El manifest, si es refereix, suposo que del 12 fronts, 12 mesos de pobresa zero, quan els anem desgranant, i jo crec que es desgranaran molt bé el proper divendres en la comissió de seguiment del ple d'emergència, veureu que moltes d'aquestes mesures ja s'estan implementant. D'altres, ho vàrem dir des d'un inici, no es podien implementar perquè ens faltaven aquests 800 milions que teníem destinats en polítiques socials i que havíem dit molt bé que els posàvem al pressupost precisament per això, i n'hi ha d'altres, per exemple, us puc dir la primera que presenten és establir un salari mínim català de 1.000 euros, estem treballant al màxim, però això és un tema que no tenim competències en treball, per tant no el podem establir directament, per tant jo crec que d'aquest manifest els hem de desgranar. En els diferents debats que hi va haver ahir, que hi vaig participar, la veritat és que les entitats són molt conscients del pressupost que tenim i del que podem fer i no podem fer, però en línia general jo crec que estem avançant molt, i ho explicava avui, ho hem parlat a govern, ho explicava abans, malgrat tenir el mateix pressupost, hem prioritzat els temes socials i amb tots hi ha un augment de diners, per tant vol dir que els hem hagut de treure d'altres llocs per prioritzar les polítiques socials. Jo crec que divendres en la comissió de seguiment es acabarà de veure el seguiment que fem i el que anem avançant. Tots voldríem avançar més, jo la primera com a responsable d'Afers Socials i Famílies, però la veritat és que ens falten aquests diners que no ens van deixar ni debatre en el Parlament. Això per un costat. Per l'altre, la renda mínima ha coincidit dos temes. Ha coincidit aquest canvi que volem fer des de govern de la renda mínima, de convertir-la en dret subjectiu. Hem anat fent les diferents reunions. Ara tenim diversos escenaris previstos. Hem d'acabar de consensuar-los. Ens ha faltat també els 70 milions que teníem previst en el pla de xoc, però hem avançat i ha de tenir tota l'anàlisi fet. Pràcticament puc dir que si aconseguim el pressupost del 2017, que és en breu, l'endemà mateix podrem posar aquesta aplicació, que és canviar condicionants, retornar-ho bàsicament al que hi havia el 2015. Per tant, estem a l'espera de l'aprovació dels pressupostos per tenir segur això. I per altra banda, hi ha la ILP de renda garantida, que fa el seu seguiment, fa el seu procés en el Parlament, i jo crec que no podem barrejar les dues coses, però sí que la intenció de govern és que aquest pas que fem de canvi de la renda mínima d'inserció pugui ser un pas endavant cap a la renda garantida, per tant, un any de pròrroga per arribar a aquesta renda garantida que s'està acabant de debatre en el Parlament i que ha de sortir d'allà directament. No podem interferir en els dos temes, però avancem tots en una mateixa direcció. Sí, gràcies. Jo volia preguntar a la consellera portaveu si davant de tots els afers judicials que es veuen en aquests moments, ahir, per exemple, l'ordre en la Fiscalia per Carme Forcadell, per la presidenta del Parlament, per haver desobeït, etc. Cada dia n'hi ha alguna o altra, o cada setmana n'hi ha alguna o altra. Jo li vull preguntar a aquest govern si s'accelerarà el procés sobiranista davant d'aquests processos judicials que hi ha en aquests moments. Gràcies. Bé, que hi ha una acció permanent des de la Fiscalia a instàncies del Govern de l'Estat i, per tant, des de l'àmbit judicial és una evidència. No és cada dia, però gairebé, però no amb la mateixa direcció, perquè ahir coneixíem dues decisions que venien del mateix òrgan, de la Fiscalia General de l'Estat. Una instava a la Fiscalia
a Catalunya per tal d'obrir la via de la querella contra la presidenta del Parlament, però també coneixíem que s'instava a l'arxiu de la denúncia que el senyor Xavier Trias va presentar contra el ministre Fernández Díaz. Per tant, molta acció, però en diferents direccions. El procés segueix el seu ritme. El procés segueix el seu ritme, que és el que imprimim des del Govern i des del Parlament de Catalunya per tal d'assolir els objectius que ens hem plantejat i amb els que estem fermament compromesos. El que és evident és que aquest recurs permanent a la justícia i aquesta inacció política per part del govern del Partit Popular el que provoca és que s'accelerin altre tipus de coses. Per exemple, allò que té a veure amb les persones, amb la ciutadania, amb la constatació de que no hi ha una alternativa política perquè el que es produeix és sempre i de manera sistemàtica el recurs a la judicialització, a considerar que accions que són justes i que són democràtiques es vulguin revestir d'il·legalitat. Això és el que succeeix amb el procés del 9-N, el que succeeix amb el debat de resolucions en el Parlament de Catalunya, amb la funció de la presidenta del Parlament de Catalunya, etc. Però el procés continua al seu ritme i depèn de nosaltres que pugui fructificar i assolir l'objectiu final. Pot ser, però, que es plantegin canviar la data previsible anunciada pel president de la Generalitat, que és el mes de setembre de l'any 2017, davant d'aquests processos. És possible que el govern es plantegi avançar la data de setembre de 2017? Ara per ara el calendari és efectivament el que es va marcar en el Parlament de Catalunya, un calendari que no està posat perquè sí, respon en aquell període de 18 mesos que ja des de l'inici vam considerar vàlid i vam considerar que era suficient per treballar amb tots els aspectes que calia, les estructures d'estat, abans s'hi referia la consellera Bassa, les lleis que ha d'aprovar el Parlament de Catalunya, etc. Estem en aquest calendari, ens queden uns mesos per davant, ens queda sobretot molta feina per fer i en aquests moments no hi ha cap canvi més enllà d'aquest compromís que, insisteixo, hem tornat a assolir amb seu parlamentària per tirar endavant. Un parell de preguntes per la consellera portaveu. La primera, en relació a la qüestió que plantejàvem abans de la picabaralla dialèctica política que hi ha hagut aquests dies entre Montserrat Candini i el conseller de Salut. Entenc, per tant, que el govern considera que la senyora Candini continua sent la persona més adequada per mantenir-se en el càrrec actual, i també en relació amb la Conselleria de Salut. No sé si el govern entén que la sortida de l'Hospital General de Catalunya del sistema públic s'està gestionant correctament, tenint en compte que la setmana passada, dijous, hi va haver una reunió a la Conselleria que ha motivat un correu electrònic directe al vicepresident del govern en relació a com es van sentir tractats els treballadors en aquella reunió. Han demanat, de fet, disculpes, diuen que es van sentir amenaçats i, de fet, la mateixa alcaldessa de Sant Cugat, que va anar en aquella reunió, en va acabar marxant perquè entenia que no hi seria ben rebuda i que només empitjoraria la situació. No sé si el govern entén que aquesta sortida s'està gestionant correctament i si cal realment algun tipus de disculpa. Bé, com deia abans, com he dit abans en l'anterior pregunta, el govern dona aquest tema per absolutament tancat i el govern considera que no hi sobra ningú enlloc, en cap cas. I com deia abans, ens sentim recolzats per un grup parlamentari que a la seva vegada treballa per dur a terme i per facilitar que tiri endavant el programa d'aquest govern, que és un programa conjunt perquè tot sorgeix en molt bona part del programa electoral amb què vam concórrer a les eleccions. Dit això, no conec ni el contingut de la reunió a la que vostè fa referència i, per tant, el que estic del tot convençuda és que aquest procés, com molts d'altres, no només del Departament de Salut, sinó de qualsevol altre departament de la Generalitat, on hi ha una complexitat òbvia pel fet que hi intervenen, en aquest cas, diferents interessos, els treballadors, en els quals cal preservar totes les seves condicions i drets laborals. Aquest és un aspecte al que el conseller Comín sempre s'hi ha referit com un element fonamental, la qualitat i el servei assistencial als pacients, a la ciutadania, que cal també preservar, i evidentment la relació amb els diferents ajuntaments i, per tant, representants municipals, en aquest cas l'Ajuntament de Sant Cugat. Estic convençuda que es treballa amb aquesta triple línia, amb dificultats de context, insisteixo, com en molts altres casos,
però aquesta és una qüestió que estic convençuda que, com ja ha succeït amb altres episodis similars, podrà culminar amb èxit, amb satisfacció de tothom i especialment, insisteixo, preservant aquesta qualitat assistencial i els drets dels treballadors i treballadores. Hi ha una altra pregunta? Endavant, endavant. En relació als fets succeïts la setmana passada a Badalona, en què es va obrir l'Ajuntament, tot i tenir una prohibició judicial, el govern té alguna opinió al respecte sobre aquest tema i fa suport a aquest tipus d'iniciatives o pel contrari no està d'acord? El govern dona suport a les decisions que prenguin els ajuntaments, que és quelcom tan important com dir que respectem i donem tot el suport a l'autonomia municipal i a aquells acords que diferents ajuntaments en el conjunt del país van arribar en els seus treballadors i amb els seus representants polítics. Ja vam dir que ens semblava absolutament ridícul que es persegueixi per part de la delegació del govern a ajuntaments que, com en altres ocasions, decideixen obrir portes per oferir serveis als ciutadans. I ens preguntem si és que la delegada del govern o els subdelegats del govern en el territori no tenen altra feina que perseguir en aquests ajuntaments. I la data del 15 d'octubre s'ha plantejat al govern traslladar-la com a festiu i la data del 15 d'octubre que es va instaurar com... Podria ser una festa, podria ser un dia festiu en substitució del 12 d'octubre? El que vam aprovar, com saben, dimarts passat a govern i ens en sentim molt orgullosos és que el 15 d'octubre es converteixi en dia permanent, en dia nacional, en homenatge a les víctimes de la Guerra Civil i als represaliats pel franquisme. Aquest és un element simbòlic, però que nosaltres entenem que va més enllà de la simbologia. Dit això, pel que fa al calendari de dies festius, en aquests moments hi ha el que hi ha. Em consta, consellera, que això s'aprova amb bastanta antelació i, per tant, aquest no és un plantejament que de moment ens haguem fet, però en podem prendre nota. Hi ha alguna pregunta més? Volen que passem al castellà? Si no hi ha més preguntes en català? Sí? Doncs vinga, som-hi. Si podemos empezar por su valoración de las estatuas del Born, de esta exposición. Del Born. Sí. Nos parece un error. Nos parece un error la ubicación de esta exposición también, y el motivo es que hiere los sentimientos de muchas personas y genera división allá donde debería haber una profunda unidad de todos para poder conseguir el objetivo de reparar y restituir la memoria histórica y la verdad de lo que sucedió. Es un gesto estético y el Govern de Cataluña está por las acciones concretas que además tengan una efectividad. Por ejemplo, la proposición de ley que se verá mañana en el Parlament de Cataluña, instada por 3 grupos parlamentarios, Catalunya Sí que es Pot, la CUP, Junts pel Sí, para conseguir la anulación de los juicios sumarísimos del franquismo. Y viendo las imágenes que vimos ayer, estamos convencidos de que desde el Ayuntamiento se habrá hecho algún tipo de reflexión y se puede reconocer que ha habido una equivocación, que ha sido un error. Sí, valoración también, por favor, sobre la
querella de la Fiscalía contra la presidenta del Parlamento. Bien. Se trata de una querella instada por la Fiscalía al mismo tiempo que se decide el archivo de una denuncia presentada, en este caso por el señor Xavier Trias contra el ministro Fernández Díaz. Pero lo más relevante en este sentido es recordar que la presidenta del Parlament fue elegida por más de 1.600.000 personas, por lo tanto democráticamente por los ciudadanos de Cataluña, y a continuación por una mayoría absoluta de diputados y diputadas del Parlamento de Cataluña. Y solo esta ciudadanía o estos representantes de la ciudadanía pueden inhabilitarla en sus funciones de presidenta, no un tribunal o la Fiscalía General del Estado, entre otras cosas porque ha hecho lo que se espera que haga una presidenta del Parlamento, que es habilitar, que es facilitar los debates, las discusiones, las votaciones, es decir, el normal funcionamiento del Parlamento de Cataluña. Y desde luego que la presidenta Forcadell cuenta con todo el apoyo de este gobierno. Sí, aparte de esto, pasando al tema Badalona, aparte de que le parece que hubiesen abierto, si no voy equivocada, me parece que el juez ha imputado por desobediencia a los 6 concejales que decidieron abrir. Entonces, ¿qué le parece que también en este caso se hayan tomado medidas contra ellos? Pues como ya dijimos la semana pasada, nos parece del todo ridículo perseguir ayuntamientos que abren sus puertas previo a un acuerdo con sus trabajadores, previo a un acuerdo político con sus representantes políticos para ofrecer más servicios a los ciudadanos. Desde el Gobierno respetamos y estamos al lado de la autonomía municipal, de las decisiones que adoptan nuestros ayuntamientos y no entendemos de ninguna de las maneras que esa sea la función de la delegada del Gobierno en Cataluña o de los subdelegados. Parece que no tengan otro objetivo o otra labor, nos parece que hay de mucho más importantes que perseguir a los ayuntamientos, insisto, que previo acuerdo decidieron abrir sus puertas para ofrecer un mejor servicio público. ¿Y del hecho de que los concejales estén imputados, ya que ya haya medidas? Lo que ha habido es una celeridad extraordinaria que también ha existido en otras ocasiones. Una celeridad extraordinaria porque con apenas una semana entre el 12 de octubre y la decisión que se ha tomado ahora, se opte por esta vía tan rápida. En definitiva, es igual, eso no cambia nada. Consideramos, insisto, muy ridícula, muy fuera de lugar, muy lejos de lo que debería preocupar a la delegación del Gobierno, que son los intereses de las personas. No hi ha cap més pregunta? Sí, portaveu. Sí? Perdó. Davant. ¿Hi ha alguna més? Sí, las palabras de Guindos también, que decía que la independencia de Cataluña no era posible, un poco recordaba antes quién le merece, que tiene mejores argumentos. Bueno, si la pregunta es quién nos merece toda la credibilidad y quién no nos merece ninguna, pues la respuesta es muy sencilla, porque nos merece toda la credibilidad el vicepresidente Junqueras y ninguna el ministro en funciones de Guindos. Tal y como ha dicho el vicepresidente Junqueras, la independencia de Cataluña es inevitable y sobre todo es un objetivo para el que trabaja este gobierno. Disculpi, sí. Si pot repetir en català aquesta valoració que ha fet ara sobre els imputats a Badalona, que ha parlat de celeritat extraordinària. Sí. Veiem que hi ha hagut una celeritat extraordinària, atès els pocs dies que han transcorregut entre el 12 d'octubre i aquesta imputació i citació dels regidors de la ciutat de Badalona. Però això no canvia res, és una mostra més del que nosaltres no entenem que sigui objectiu de la delegació del Govern a Catalunya. Entenem que la seva preocupació i el seu objectiu seria treballar pels interessos, en tot cas, de la ciutadania, però aquí crec que no els hem trobat mai. Ara sí? Ho tenen tot? Molt bé, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies.